Els cartells ho deixen ben clar. No hi ha servei de socorrisme. És una situació excepcional perquè Setmana Santa marca tradicionalment l'inici de la temporada de platges. Aquest any, però, els treballadors encara no han arribat a un acord laboral. Volem demostrar que els socorristes volem treballar. Volem treballar, simplement, saps? I esperem que tant Ajuntament, empresa adjudicatària i nosaltres puguem arribar a un acord pel bé de tots, pel bé de la ciutat i pel bé del servei i la professió. Els socorristes treballaven fins ara per Creu Roja. El servei, però, aquest any el gestionarà l'empresa Proactiva, que ha accedit a incorporar els treballadors. Segons els socorristes, la subrogació s'hauria de fer conservant les condicions anteriors, però Proactiva no ho accepta. De moment, els empleats hi han presentat un recurs. En espera de resoldre el conflicte, les platges passen la primera Setmana Santa sense vigilància. Aquí no se'ns estan conservant ni les nostres condicions laborals, ni els nostres horaris, i directament no s'està conservant el servei que estem donant al ciutadà, un servei que portem anys, un servei que tenim passió. Per això una trentena de treballadors s'han trobat avui a la platja per fer palès el seu malestar. Diuen que Proactiva els vol retallar el sou en 600 euros i alhora fer-los treballar més hores. Unes condicions, diuen, inassumibles. Inicialment havien de començar a treballar el 19 de març, després se'ls va dir que seria el 25 de març, però no ha estat així. Ara una de les dates que hi ha sobre la taula és a mitjans d'abril. Sigui com sigui, fins que la situació no es resolgui, no hi haurà socorristes a les platges de Barcelona. Us ho ha explicat des de la platja de la Barceloneta, Laura Àries.